Posar sobre la taula temes tabú com l'avortament, la reproducció assistida, la depressió postpart o la violència obstètrica. Aquest ha estat un dels objectius de la periodista Sònia Kerr a l'hora d'escriure el seu llibre Mares. L'autora ha presentat el seu volum aquest dissabte a la llibreria Buc de Llibres del carrer Sant Josep, acompanyada d'una de les testimonis que apareixen al relat, la Carol Jiménez i la periodista d'aquesta casa, Clara Sánchez, que ha conduït l'acte. El llibre exposa com va viure la pandèmia l'autora com a mare i embarassada de la seva segona filla. Un relat que fa de fil conductor per les vivències de mares en diferents moments de la maternitat i des de diferents perspectives. Mares, crònica d'una situació límit, és un recull de testimonis, una vintena de mares durant la pandèmia, que van ser mares en aquell moment o que ja ho eren i, per tant, bueno, van haver de viure tot el context en què ens vam trobar tots, començant pel meu propi testimoni. I, bàsicament, el que explica el punt en comú entre totes elles és una mica la soledat, no?, en què van viure, doncs, el fet de ser mares, no?, pel confinament, pel context on estàvem, els dubtes, les pors... La sala de Buc de Llibres ha quedat plena per escoltar la periodista lleidatana que ha destacat la importància de donar visibilitat a qüestions que sovint es deixen de banda de les converses del dia a dia. La seva voluntat ha estat donar més recursos a dones que es puguin trobar en situacions similars i sobretot garantir que es puguin sentir més acompanyades. Que cadascuna pogués aportar la seva experiència amb naturalitat, amb sinceritat, parlant des del cor, també des de la raó, però de manera que si hi ha alguna situació una mica tabú, per exemple, no?, un avortament, un cas de violència obstètrica, una depressió postpart, com en el meu cas, doncs jo crec que visibilitzar-ho ajuda a que altres dones doncs, se sentin millor, afrontin aquella situació d'una manera doncs, amb més recursos o, si més no, amb no tanta soledat. Mares recopila el testimoni durant la pandèmia de mares que treballen en sectors diferents i que en aquell moment es trobaven en situacions diverses com l'embaràs, el postpart, amb fills de diferents edats o que van haver de passar pel seu part o un avortament en ple estat d'alarma.